Els gegants de Valls, acompanyats pel gegantó i la gegantona, ballen davant del santuari del Lledó a la sortida de l'ofici que renova el vot de poble que Valls dedica a aquesta Mare de Déu. És un dels moments culminants d'un acte en què els gegants recuperen el repertori musical històric i tradicional i, a més, ho fan amb gralles d'època. L'acompanyem els gegants en les gralles històriques que custodia el Museu de Valls durant l'any, que tenen unes característiques especials perquè tenen més de, o aproximadament uns 200 anys, i a més amb aquestes gralles hi fem i toquem totes les músiques històriques que conservem dels gegants i fem tot un nombre considerable de balladetes, doncs que aquest dia és l'únic moment en què es poden escoltar tant els instruments com les melodies. Ja a la tarda, els gegants cedeixen el protagonisme de l'últim dia festiu a Valls als més petits. És el torn del Tomet del poble, on hi participen tots els balls i elements del seguici cerimonial que tenen la seva rèplica per a infants. La canalla de les colles castelleres, drac petit, diables infantils, os petit, mulasseta, bouet, àliga petita i els balls de pastorets, gitanes, bastons i primera. Un Tomet que, a imitació del tomb del poble, també ha crescut exponencialment els últims anys, aquest últim amb la incorporació de la gegantona, acompanyant el lladrafaves, incorporat també al curs passat. Dos elements impulsats des de Picamoixons. Participen tots els nens de Picamoixons, de totes les edats, els fem sortint tots, tot i que són els més grans a partir de 7-8 anys que poden portar els gegantons, més que res perquè pesen uns 10 quilos el gegantó i uns 13-14 quilos la gegantona, pesa una mica més, i participen tots. Són tots els nens del poble en aquests moments d'aquesta edat i normal, mira, doncs avui el Tomet del poble aquí eren 24 nens els que han vingut a participar a portar els dos gegantons. Un Tomet amb un final pensat a imitació del final de festa que ha proposat els dos últims anys el tomb del poble, amb tots els elements ballant alhora a la plaça del Blat abans del ball final de l'Àliga. Una estampa a la qual enguany no s'hi ha afegit la canalla de les joves en protesta per la manca d'espai i condicions, denuncien els vermells, de l'espai que utilitzen aquests durant les diades a la plaça del Blat. És una de les últimes instantànies d'una festa major de Sant Joan que, com és habitual, s'acomiada amb una traca final, la protagonitzada pels diables de baix i els elements de foc del seguici festiu, un correfoc que acompanya els ballencs fins al piro musical final i que enguany ha comptat també amb la participació dels diables a Sant Pere de Ribes com a colla convidada.